Amb les mans podem transformar moltes coses. Heu provat de dibuixar sobre la sorra de la platja? Que suau! Fem-ho ara amb pintura i un paper. I amb les ungles plenes de pintura tracem les ones del mar. Així, molt bé. Amb la punta dels dits podem ser molt precisos. Podem marcar suaument la sorra amb un sol dit, amb dos o amb tots a la vegada. Però si fem força, també podem deixar la nostra marca. Ara omplim-ho tot de colors només amb ditades. Amb un dit es pot dibuixar, però millor fer-ho amb dos. I quan ajuntem els dos dits i pessiguem, podem crear qualsevol forma. Caram! Sembla la cua d'un drac. I si utilitzem el palmell? Aixafem per fer una galeta, arrodonim amb força per fer una bola i freguem per aconseguir un xurro. Ara sí, ja ho tenim. El palmell també pot ser un bon pinzell amb el que escampem la pintura. Les nostres mans són una eina amb un munt de possibilitats.